S'ha acabat. El Prat ha malgastat l'última bala empatant a un contra el Sabadell i és oficialment equip de tercera. Els Potablava no depenien d'ells mateixos, però necessitaven els 3 punts perseguint la lluita per la permanència. El gol al minut 1 de Pobes ha fet somiar l'afició blanquiblava, però avui el maig ha estat una caixa de sorpreses. El Prat ha portat el partit allà on volia. Amb un gol per sobre ha tingut ocasions per rematar el partit, entre elles una de Pobes, que ha acabat a la fusta. A la segona part, els locals han asfixiat el conjunt arlequinat, però a l'hora de partit, el plantejament de Dòlera s'ha començat a torçar. Els locals s'han quedat amb un home menys per l'expulsió més que discutida de Ricarte. El central tenia targeta groga i en un xut des de la frontal del Sabadell, Ricarte ha tocat la pilota amb la mà. Per acabar-ho d'adobar, els ballesans han empatat poc després amb un xut de llarga distància de Mercet. A falta d'un quart d'hora per acabar, el Prat s'ha quedat amb 9 per una entrada desmesurada de Javi Lara. 5 expulsions en els últims 3 partits, evidenciant la contundència amb la que els àrbitres castiguen les accions del Prat. Si nosaltres fóssim un navajeros, jo ho entendria. Vull dir, el Prat no és un equip de navajeros, ha acabat 9 tios cada setmana dels partits més importants a casa, que t'haguessin donat qualsevol d'ells està viu fins a l'últim dia, que venga Dios y lo vea. Sinó el tracte que hem rebut durant tot l'any és infame. El quadre de Dòlera ha estat maltractat durant tota la temporada. Les contínues expulsions i sancions desorbitades han mermat a un equip que ha hagut de fer mans i mànigues per sobreposar-se a les baixes en el moment més delicat de l'any. Jugar contra 9, a lo mejor vais a decir que estoy loco, pero jugar contra 9 es muy complicado. Y no soy ni el primer entrenador que lo diga ni el último, porque prefiero jugar siempre con 11, evidentemente, pero porque es difícil, porque al final todos quieren ir para adelante y no se dan cuenta que así es mucho más complicado, ¿no? Porque al final siempre te dejas determinadas situaciones atrás. És el que hi ha aquí, com vaig dir, si hi ha de caure, caurà dignament, caurà amb el cap alt. Vull dir, avui ni amb 9 ens guanyen, ni amb 9 ens han guanyat, ¿vale? I no és que, és que ni amb 9, hem continuat mantenint 2 tios a dalt, intentant arribar, i hem tingut l'última, que és la foto de la puta temporada, ¿vale? Un remat d'Òscar increïble, que de cada 10, 9 van dintre i aquesta li ha anat al porter les mans i se l'ha trobat allà i l'ha tret. Amb 2 homes menys, els pretencs han arraconat el Sabadell contra la seva àrea i han disposat d'una última gran ocasió al temps de descompte. La xilena d'Òscar Muñoz, però, ha estat el resum de la temporada del Prat. Molta voluntat i poca recompensa.